Bona tarda, estem ací altre camí que farem suquet. Ja heu vist, ja tenim totes les frutes i tot tallat. Les frutes no. Les frutes no, les verdures i la carn. Això. I així la picaeta I la picaeta piquem. en l'almelda. Falten els ous. Ai, mos falten els ous, però bueno. Ja els ficarem després que van al final. Ara anem a fregir la llenguanissa. I ara ja Ara traiem la llenguanissa i ja ficarem la borrifalda. que s'hagi fet tot, que després s'ha d'acabar de coure. Vale. Ara ja fregim la borrifalda. La borrifalda serà menys rato perquè si no el camí se desfà una mica. Només que se crosta un poquet. Les voltes ja no fem més. Bueno, ara traiem la borrifalda i ja ficarem els sallets. I ara ja, després d'haver tret tota la carn, tirem uns quants alls, els voltarem i llavors afegirem la farina. Ara ja tenim els alls doraets i ara ficam la farina. Vinga. I s'ha de donar unes voltetes per coure-la i que no se crema. I que no se feigui d'ullons. Si la sofregisses no se'n fan de millors. I ara ja una miqueta de vi. Ja. No arriba una tassa, Ara ficam l'aigua ja. La farina ja s'ha cuit. I el vi ha reduït. I el vi ha perdut l'alcohol. Vinga. Vinga, ara que bollisqui. Ara anem a buscar. Fico el jugoset. Sí, perquè si no... Buenas. Ara ja anem a ficar lo lomo. Ficam lo lomo perquè se mos fica un poquet més jugoset. El lomo és adobat, no? Perquè el lomo s'ha adobat. Adobo. No, quan diuen abans de la carn de l'adobo, a la tenalleta, doncs Pues això. això. I ara també ficarem l'orenys. Ara anirem ficant la llenguanissa. Jo la borrifalda potser m'ho guardaré. La borrifalda potser mos ha guardat més, no? Que no se mos desfeigui. Quan això torno I a ara que rompre... bollisqui un poquet. Ara que bollisqui això un poc. La borrifalda i la pinya se podrà ficar alhora. Bueno, ara que heu de posar així? Doncs mira, a dos cuchares. A 2 cuchares, però dos no s'ha de ficar res més. No, que ficam ara la piquem. La piqué, Ficam i la se piqué que lleve. Ai, perejil i almelda. All, perejil i almelda. Vale. L'almelda també és I sal, també. I un pessiguet de sal, Un pessiget claro. de sal. Les d'allòs, les... Les pinces. Vinga. Bueno, ara ja anem a ficar la borrifalda. Esta borrifalda de què és? De ceba, d'arròs? De què és? De la que ceba. tenim així a mà ella. D'arròs així no se n'estipula Ah. normalment. Bueno, yo pregunto, por si acaso. Ara anem a ficar la pinya ja.
ja anem a ficar els ous, vale? Ja estem al final.